rebuscada de dir quan som a Catalunya Nord, que... en què constata la lluita que més de 10.000 o que clamaven per un 155 permanent, que bé, Elna, li explico part de la història, naturalment, ens hem trobat i no hauria pogut tenir la fortalesa per prendre. Li explico aquesta història que diu molt d'allò que els catalans fer com a catalans pel món. Som un país petit. Per això avui no seria honest i no podria servir el propòsit. Teníem els nostres companys a la presó,